Què? Sabeu d'on trec jo la palla per fer el meu mulch? O el que és l'encoixinat? No? Doncs seguiu-me que us ho ensenyo. De fet, podria parar i agafar-ne per aquí ja, però m'agrada gaudir i veure aquestes suculentes silvestres, que es diu arròs de pardal, o anar caminant i de sota dir, ostres, una esparreguera, vaig a veure si trobo espàrrecs, no? No, sempre n'hi ha algú que ja se'ls han portat. O veure floretes que semblen maquíssimes, però en realitat són minúscules, o veure com hi ha gent que fa anys va plantar els seus ametllers per aquí i queden maquíssims. O aquesta flor que no sé què és, però sempre m'ha encantat. Però bé, hem vingut a recollir palla seca pel nostre encoixinat, no? Per els nostres testos, doncs posar-ho, i així que quan faci molt de sol o molta calor, doncs no s'evapori l'aigua massa ràpid. I un cop trobem el nostre lloc, primer respirem bé. I ens hi posem. Porto la meva bossa, unes tenalles i anar tallant. Jo el que faig és expulsar-ho una mica perquè no seria el primer cop que me'n vaig a casa amb una aranyota d'aquestes ben gordes i prefereixo expulsar una mica i que caiguin. I bé, ho tallo aquí per la meitat i a casa ja després ho tallo més prim. I si veieu, no tallo tots els matolls del mateix lloc, sinó que vaig uns metres més cap allà, per no deixar-ho tot pelat. Quan en tinc prou, doncs cap a casa. I com ja us he ensenyat en altres vídeos, és tan fàcil com posar-ho a sobre per mantenir la temperatura i que l'aigua no s'evapori. Apa!